En primer lloc, llegiré l'article 195 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, que esmenta el següent. Les corporacions municipals es constitueixen en sessió pública el 8è dia posterior a la celebració de les eleccions, a menys que s'hagi presentat recurs contenciós electoral contra la proclamació dels regidors electes. Per tal finalitat, i d'acord amb l'esmentat article i el 37 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals, es constitueix una mesa d'edat que serà integrada pels regidors electes de major i menor edat, actuant de secretària jo mateixa. D'acord amb l'article 195.3, la mesa d'edat comprovarà les credencials presentades, així com l'acreditació de la personalitat de cadascú. I realitzada l'operació anterior, la mesa declararà constituïda la corporació, estant presents la majoria absoluta dels regidors electes. Per tant, comprovant el quòrum esmentat, per estar present tots els regidors electes, es procedeix a la constitució de la mesa d'edat, que està aquí present, i que queda integrada pel senyor Francesc Davant Viñero, regidor de major edat, que a la vegada la presidirà, i el senyor Toni Nieto Vila, regidor de menor edat. A continuació, el president de la mesa d'edat donarà conformitat a les credencials presentades d'acord a l'acte de proclamació de candidats i candidates emesa per la Junta Electoral de Zona de Manresa en data 2 de juny del 2023 i que són els següents. Si voleu comprovar les credencials. El senyor Adrià Valls Sallés, que sumem per Castellbell i el Vilar a Port Municipal. Perfecte. La senyora Núria Martorell Soldevila, sumem per Castellbell i el Vilar a Port Municipal. Perfecte. El senyor Aleix Cubí Piqué, sumem per Castellbell i el Vilar a Port Municipal. Perfecte. Senyora Alicia Pérez Alonso, sumem per Castellbell i el Vilar, acord municipal. Perfecte. Senyor Francesc Davant Viñero, sumem per Castellbell i el Vilar, acord municipal. Perfecte. Senyora Carla Lluís Serra, sumem per Castellbell i el Vilar, acord municipal. Perfecte. Senyora Montserrat Badia Moreno, Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés. Perfecte. Senyor Ferran Valdés Berlanga, Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés. Perfecte. Senyora Rosa Bravo, Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura del Congrés. Perfecte. Senyor Toni Nieto Vila, Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura del Congrés. Perfecte. I senyora Mònica Rivera Pons, Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura del Congrés. Comprovades les credencials presentades en base a la certificació remesa per la Junta Electoral de la zona, resulten correctes. Així mateix es fa constar que d'acord al certificat emès per la secretària, tots els regidors i regidores electes han presentat a la secretària de l'Ajuntament les corresponents declaracions del registre d'interessos i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Castellbell i el Vilar, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Senyores regidores i regidors, us invito a aixecar-vos, sisplau, de l'Ajuntament de Castellbell i el Vilar, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Senyor Adrià Valls. Sí, ho prometo i afegeixo lleialtat a Castellbell i el Vilar. Senyora Núria Martorell. Sí, ho prometo per imperatiu legal. Senyor Aleix Cubí. Sí, ho prometo per imperatiu legal. Senyora Alicia Pérez. Sí, ho prometo. Senyora Carla Lluís. Sí, ho prometo per imperatiu legal. Senyora Montserrat Badia. Sí, prometo amb lleialtat a Castellbell i el Vilar, als seus barris i a la seva gent. Senyor Ferran Valdés. Sí, prometo amb lleialtat a Castellbell i el Vilar, a tots els seus barris i a tota la seva gent. Senyora Rosa Nadal. Sí, prometo lleialtat a Castellbell i el Vilar i a tots els seus barris i a tota la seva gent. Senyor Toni Nieto. Sí, prometo lleialtat a Castellbell i el Vilar, a tots els seus barris i tota la seva gent. Senyora Mònica Rivera. Sí, prometo lleialtat a Castellbell i el Vilar, a tots els seus barris i a tota la seva gent. De la Llei Orgànica del Règim Electoral General es procedirà a continuació a l'elecció de l'alcaldessa o alcalde. La senyora secretària donarà la lectura del precepte mencionat. L'article 196 de la Llei Orgànica de Règim Electoral diu el que serà. En la mateixa sessió de Constitució de la Corporació es procedeix a l'elecció d'alcalde o alcaldessa d'acord amb el procediment.
poden ser candidats i candidates tots els regidors i regidores que encapçalen les seves corresponents llistes. Si algú d'ells o d'elles obté la majoria absoluta dels vots dels regidors i regidores, es proclama electe. Si cap d'ells o d'elles obté la citada majoria, serà proclamat alcalde o alcaldessa el regidor o regidora que encapçali la llista que hagi obtingut major número de vots populars en aquest municipi. I en cas d'empat, es resultaria per sorteig. Comencem la votació. Tenim les paperetes. Senyor Adrià Baix. Senyora Núria Martorell. Senyor Àlex Cubi. Senyora Alicia Pérez. Senyora Carla Lluís. Senyora Montserrat Badia. Senyor Ferran Valdés. Senyora Rosa Nadal. Senyora Mònica Rivera. Senyor Toni Nieto. Adrià Baix i Sallés. Senyora Montserrat Badia Moreno. Senyora Montserrat Badia Moreno. Senyora Montserrat Badia Moreno. Senyor Adrià Baix. Senyora Montserrat Badia Moreno. Senyora Montserrat Badia Moreno. Senyor Adrià Baix. Senyor Adrià Baix. Senyor Adrià Baix. Senyor Adrià Baix. Vots emesos, 11. Vots nuls, 0. Vots en blanc, 0.
1, 2, 3, 4, 5, 6 vots a l'Ilea Baix. Un, dos, tres, quatre, cinc. Senyora Montserrat Badia. Queda proclamat l'il·lustríssim senyor alcalde de Castellbell i el Vilar, Adrià Valls i Sallés, al ser el candidat que ha obtingut majoria absoluta amb els vots dels regidors i regidores. Haurà de manifestar la seva acceptació de càrrec i prestar jurament o promesa amb la forma legalment establerta. Accepto el càrrec d'alcalde de Castellbell i el Vilar. Prometo complir fidelment amb les obligacions del càrrec d'alcalde president de l'excel·lentíssim Ajuntament de Castellbell i el Vilar, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Queda proclamat alcalde el senyor Adrià Valls i Sallés. Deixo la paraula als corresponents candidats o candidates o portaveus dels diferents grups polítics amb representació municipal. Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés. Gràcies, alcalde. Avui és un dia molt especial per a mi. Molts potser pensaran que és tan sols trist i per tant, i en part, ho és. Però tanmateix és encoratjant. He tingut, tinc i tindré al meu costat fidels i allà els companys de batalles. Hem treballat dur, hem sembrat i hem recollit. Hem plorat, rigut i discutit. Però sobretot hem treballat per tots vosaltres. A vosaltres us devem aquest lloc. I a vosaltres us devem aquesta etapa meravellosa plegats. El passat 28 de maig, 827 castellvilarencs i castellvilarenques van optar per la candidatura encapçalada per Sumem Esquerra Republicana. 826 castellvilarencs i castellvilarenques van optar per nosaltres, la llista del PSC. Un vot de diferència que dona avui el futur govern per 4 anys a Esquerra Republicana. Enhorabona. És aquesta la democràcia que volem? La d'unes veus cada cop més tímides a les urnes, desmotivades i que creuen que res canviarà si governen uns o altres? Teoria i pràctica de la democràcia. La seva maleabilitat. El fet que creiem que la democràcia és tan sols el resultat d'unes eleccions. Absolutament no. Res més perillós que una democràcia imperfecta, manipulable, i que es limita cada cop més a la decisió d'uns quants. Ara serem l'oposició. Som, doncs ara, tan sols, la veu de la meitat dels vots de la meitat dels qui van votar? No, no. Serem la veu, les orelles i els ulls dels qui es van quedar a casa, dels qui ens van votar i dels qui no. Sou tots vosaltres que m'empenyeu a viure i estimar aquest poble, que em feu veure el camí clar, malgrat tot. He perdut l'alcaldia i he guanyat una confiança en el nostre futur. Més que mai estaré al vostre costat, a l'oposició. Assumim la responsabilitat de gestionar el dia a dia del nostre poble, respectant la feina feta per altres equips de govern en el passat i amb una mirada responsable cap al futur, mantenint els projectes estratègics ja iniciats
i plantejant-ne de nous. Som plenament conscients que aquesta és una etapa més en un engranatge que ens supera en el temps. Som hereus i hereves, gestionarem aquesta herència i treballarem per deixar un llegat millor als que ens succeeixin. Davant nostre tenim reptes a nivell local: la situació socioeconòmica, mediambiental, urbanística, educativa i cultural, de salut i benestar del nostre poble. Els gestionarem en el dia a dia tenint en compte també una visió a llarg termini. Som conscients que hi ha coses que s'aconsegueixen començar a canviar al cap d'una generació. La globalització, que entre altres coses ens va portar a una ràpida expansió del Covid, els efectes del qual encara no ens hem recuperat. El canvi climàtic, les conseqüències del qual encara com a societat no ens en fem totalment el càrrec. Conseqüències que van molt més enllà de les qüestions econòmiques i que de ben segur tindran un impacte directe a la nostra manera de viure. I un apunt a nivell polític, la irrupció amb força de l'extrema dreta en els governs d'Europa, que porta implícit un retrocés en els drets assolits per la ciutadania, drets que han costat dècades d'aconseguir i als que no podem ni volem renunciar de cap de les maneres. Tenim molt clar que tots aquests reptes els viurem millor si treballem plegats en la mateixa direcció, tenint cura de la nostra comunitat de castellvilarenques i castellvilarencs sense deixar ningú enrere. És quan hem estat junts que hem tingut la capacitat de superar les adversitats i esdevenir millors persones. És per això que totes les regidories d'aquest nou ajuntament treballarem incansablement per crear i mantenir xarxes de persones. Volem que les entitats i les associacions del poble estiguin més vives que mai, que amb la seva ajuda totes les persones sentin Castellbell i el Vilar més propi, que prenguin responsabilitats a nivell individual i col·lectiu per treballar també des de la societat civil, colze a colze amb l'Ajuntament, que tinguem la capacitat de trenar complicitats, unir esforços i produir resultats que beneficiïn totes les veïnes i veïns. Benvolgudes i benvolguts, finalment ha arribat el gran dia. Avui recollim el testimoni d'un equip de govern que ha fet molt bona feina durant els 4 anys, però també d'una oposició que ha treballat intensa i constructivament pel bé del poble i dels seus vilatans. Gràcies a tots vosaltres. Venen 4 anys de reptes en majúscules, però des del nou govern i des de la nova oposició estem preparades i preparats, i en tenim moltíssimes ganes. Castellbell i el Vilar, des del sud a la vall de Montserrat i la Farinera, al nord amb el Raval del Clot, des de l'oest al Pla de les Botges, fins a l'est a la Riereta. Un municipi dispers, geogràficament parlant, amb 21 nuclis habitats, però que socialment cal cohesionar. Agafant el relleu simbòlic del segle XV, quan a través del pont vell que creua el Llobregat, aquí al Brés, va recosir el territori, tot unint les antigues parròquies de Sant Vicenç de Castellbell i de Santa Maria del Vilar, construint un sol i únic terme. Des de l'Ajuntament governarem per cadascun dels 4.200 habitants, sense excepcions, i per cadascun dels 28,5 quilòmetres quadrats de superfície del terme. Castellbell i el Vilar, el meu poble d'acollida, el de la majoria dels que sou aquí, el de pràcticament 4.200 persones a dia d'avui nascudes aquí o vingudes d'arreu. Un poble resistent i de resistents, que sempre ha tingut els braços oberts per acollir noves veïnes i nous veïns, vinguessin del nord, vinguessin del sud, de terra endins o de mar enllà, com diu Lluís Llach. Amb una indústria tèxtil potentíssima, que ens ha deixat un llegat patrimonial, històric, cultural i social d'un valor incalculable. Conformat per nuclis històrics, pels ravals, per masies aïllades i per urbanitzacions. Un poble que vol viure de cara al riu Llobregat, per on fa segles que transcorre la vida, o sigui, l'aigua.
és d'infraestructures actuals de mobilitat, de capital importància pel país, però també un eix d'infraestructures històriques, com l'antic Cremallera de Montserrat, el Camí Ignasià, el Camí de Sant Jaume, etc. Un poble amb un teixit comercial i associatiu ben viu i que hem de cuidar molt, d'emprenedoria, d'esport, de cultura, de solidaritat, de natura, de lluita, de futur. És un orgull immens avui tenir l'honor d'haver estat escollit alcalde del poble que he triat per viure i que estimo. Us vull assegurar, ja d'entrada, que treballaré tant com calgui per ser un digne representant de les castellvilarenques i dels castellvilarencs. En aquest moment, vull recordar els alcaldes Isidre Badia, Antoni Martínez, Agustina Valles, Josep Torres i l'alcaldessa sortint, Montserrat Badia. Però també i molt especialment aquells alcaldes que van defensar el poble de la barbàrie de la Guerra Civil. L'Esteve Biosca, l'Isidre Vila i el Salvador Vila, assassinats el 29 de juliol de 1939 al Camp de la Boda. És impossible entendre l'evolució de Castellbell i el Vilar sense mirar enrere i entendre que les grans fites només s'aconsegueixen amb l'esforç col·lectiu, el treball continuat i el pòsit que cada alcalde o alcaldessa i els seus equips hi han deixat. Per tots ells i per totes elles, assumeixo el seu llegat i m'entregaré en cos i ànima per assolir els objectius i els grans reptes que ens hem marcat en el programa de govern dels propers 4 anys. Moltes gràcies a tots i totes i visca Castellbell i el Vilar.